Bona tarda a tots. Si els hi sembla, aniríem començant aquesta ponència. Avui tenim aquí, en primer lloc, la senyora Rosa Bastit, de l'Associació Catalana de Municipis, acompanyada per la senyora Sònia Oriola. A continuació tindríem el senyor Enrique Vendrell, president emèrit del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona-Lleida. I per acabar, en aquesta primera ronda, tindríem el senyor Lorenzo Viñas, president del Consell de Col·legis d'Administradors de Finques de Catalunya. Per tant, començaríem per vostè, senyora Rosa Bastit. Teníem un temps de 10 minuts, disculpi. Si ho volen compartir, hi ha algun moment en què desitgen fer meitat i meitat, no hi ha cap problema per nosaltres. Després hi haurà una segona intervenció molt breu i allà es podran expressar, si vostès consideren que han de contestar algun dels ponents, doncs vostès mateixos. Per tant, doncs començaríem. Té la paraula la senyora Bastit. Moltíssimes gràcies, molt bona tarda, presidenta, diputats, diputades. En primer lloc, voldríem agrair en nom de l'Associació Catalana de Municipis la invitació de comparèixer davant d'aquesta ponència i poder portar la perspectiva que tenim del món local en relació a aquesta proposició de llei. La iniciativa que avui analitzem aborda una realitat complexa que té incidència directa en la convivència dels nostres municipis i especialment en la vida quotidiana de les comunitats de propietaris afectades per situacions d'ocupacions que generen conflictes greus, activitats contràries a la convivència o riscos per la seguretat de les persones i dels immobles. Des de l'ACM compartim la necessitat de disposar d'instruments efectius per actuar davant d'aquestes situacions. No podem obviar que sovint són els ajuntaments els primers que reben les queixes dels veïns i veïnes. Són també els serveis municipals, les policies locals, els serveis socials, els serveis tècnics i els serveis jurídics els que han de fer la primera valoració i intentar donar resposta a situacions que tenen dimensions molt diverses, residencials, socials, comunitàries, policials i judicials. Per aquest motiu, valorem positivament que la proposició vulgui reforçar la capacitat d'actuació de les comunitats de propietaris quan es produeixen activitats que alteren greument la convivència. Són contràries a la normativa o posen en perill la seguretat o la integritat de l'immoble. En concret, considerem positiu que es faciliti que les comunitats puguin requerir el cessament d'aquestes activitats i davant de la inactivitat del titular de l'habitatge puguin emprendre les actuacions corresponents. Les comunitats de propietaris no poden quedar indefenses ni haver de suportar indefinidament situacions greus que afecten la seguretat, la tranquil·litat i la convivència de tot l'edifici. Ara bé, des de l'ACM considerem que aquest reforç de les eines de les comunitats de propietaris s'ha de dur a terme preservant plenament la capacitat d'actuació de les administracions públiques i molt especialment la dels ajuntaments. Aquest és probablement el principal aspecte que volem traslladar en aquesta ponència. La nova via d'actuació que es vol reconèixer a les comunitats de propietaris ha de ser una eina complementària, però no pot comportar la desaparició o l'afebliment de les facultats municipals que actualment existents. En aquest sentit, ens genera preocupació la modificació que s'ha proposat de l'article 41 de la Llei del Dret de l'Habitatge, que suprimeix la lletra C de l'apartat 1, relativa a l'ocupació sense títol habilitat quan aquesta altera la convivència o l'ordre públic o posa en risc la seguretat o la integritat de l'immoble. Tot i que el text manté les competències del departament competent en matèria d'habitatge i dels municipis per instruir procediments, declarar les utilitzacions o situacions anòmales, requerir-ne la correcció, ordenar-ne l'execució forçosa i sancionar quan correspongui. La supressió d'aquesta lletra comportaria que les ocupacions conflictives deixessin d'estar incloses expressament dins d'aquesta categoria jurídica i, per tant, en aquesta podria limitar la capacitat d'intervenció administrativa. Des de la perspectiva municipal, aquesta supressió pot comportar una reducció de les eines administratives de què disposen els ajuntaments per intervenir davant de les situacions especialment greus. Per això, considerem necessari mantenir aquesta previsió. Donar més capacitat d'actuació a les comunitats de propietaris no hauria d'implicar privar els ajuntaments de la possibilitat d'actuar administrativament quan exigeix una afectació acreditada de la convivència, de la seguretat
o de la integritat de l'edifici. La resposta a aquestes situacions no es pot deixar exclusivament en mans d'una actuació privada entre la comunitat de propietaris, el titular de l'habitatge i les persones ocupants. Hi ha situacions que afecten clarament a l'interès general, la seguretat ciutadana, la salubritat, la convivència comunitària i la integritat dels edificis. En aquests casos, és necessari que l'administració local conservi la possibilitat d'intervenir dins del seu àmbit competencial. Per tant, la nostra proposta és que es mantinguin les facultats municipals actuals i que la nova legitimació de les comunitats de propietaris s'incorpori com una via addicional i complementària. Un segon element que considerem imprescindible és garantir una coordinació adequada entre les actuacions de les comunitats de propietaris i les dels ajuntaments. La proposta pot provocar que davant d'una mateixa situació existeixin simultàniament una actuació de la comunitat, un expedient municipal, intervencions policials i eventualment procediments judicials. Cal evitar duplicitats, actuacions contradictòries o situacions en què les diferents parts actuïn sense tenir coneixement de les iniciatives ja impulsades. Per això proposem que la llei estableixi mecanismes clars de comunicació i de coordinació. Quan una comunitat de propietaris inicia un requeriment o una actuació judicial per una situació que afecti greument a la convivència o a la seguretat, hauria de poder comunicar-ho a l'Ajuntament corresponent. De la mateixa manera, quan l'Ajuntament que hagi iniciat actuacions administratives, tècniques, socials o policials, aquesta informació hauria de poder ser tinguda en compte dins del procediment, sempre amb respecte a la normativa de protecció de dades i a les garanties de totes les persones afectades. Aquesta coordinació és especialment important perquè en moltes ocasions els ajuntaments disposen d'informació rellevant derivada de les actuacions de la policia local, dels serveis tècnics municipals, dels serveis d'habitatge o dels serveis socials. Un tercer aspecte és la necessitat de definir amb claredat les situacions que permeten activar aquests mecanismes. Cal diferenciar clarament entre l'ocupació sense títol habilitant i les ocupacions que, a més, comportin activitats greus contràries a la convivència, alteracions en l'ordre públic o riscos per la seguretat de les persones o de l'immoble. No tota ocupació sense títol comporta necessàriament una situació de conflictivitat. Per aquest motiu, considerem que la norma hauria d'exigir que l'afectació de la convivència, la seguretat o la integritat de l'edifici estigui suficientment acreditada. Aquesta acreditació podria basar-se en altres elements, en informes policials, informes tècnics, denúncies reiterades, actes de la comunitat o altres mitjans de proves suficients. Cal donar eines efectives, però també garantir la seguretat jurídica i evitar interpretacions excessivament àmplies o actuacions basades únicament en percepcions subjectives. En quart lloc, considerem necessari que la regulació tingui en compte les situacions de vulnerabilitat residencial. Això no significa que la vulnerabilitat pugui justificar activitats delictives, comportaments greument incívics o situacions que posin en risc la seguretat de les persones, però sí que cal distingir entre la resposta davant de les conductes conflictives i l'atenció social que puguin necessitar les persones afectades, especialment quan hi hagi menors, persones dependents o altres situacions d'especial vulnerabilitat. En aquests casos, cal garantir una actuació coordinada entre els òrgans judicials, la Generalitat, els ajuntaments i els serveis socials. No podem traslladar, però, tota la responsabilitat als serveis socials municipals, ni convertir els ajuntaments en els únics responsables de donar resposta residencial a situacions que superin les seves competències i capacitats. Finalment, voldríem plantejar una qüestió de seguretat jurídica. La regulació proposada afecta àmbits civils, administratius i processals i, per tant, és necessari que el text final sigui clar, coherent amb la normativa vigent i realment aplicable pels jutjats i per les administracions. Cal revisar amb especial cura la regulació dels requeriments, els terminis, la legitimació de les comunitats, les mesures cautelars, la identificació de les persones afectades i la coordinació amb els procediments administratius. Una norma que generi expectatives d'una actuació ràpida,
però que posteriorment presenti dificultats processals o interpretatives, no ens donarà resposta efectiva ni a les comunitats de propietaris ni als municipis. Per acabar, voldria resumir la nostra posició. Compartim la necessitat de protegir la convivència veïnal i de donar més instruments a les comunitats de propietaris davant d'activitats greus que afectin la seguretat, la convivència o la integritat dels edificis. Considerem que la reforma pot avançar en aquesta direcció. Tanmateix, demanem que la nova via d'actuació de les comunitats sigui complementària a l'actuació pública i que no comporti la supressió de les facultats administratives actuals dels ajuntaments. Demanem també una regulació clara de la coordinació entre comunitats de propietaris i administracions locals, una delimitació precisa de les situacions conflictives, la garantia de la seguretat jurídica i una adequada atenció de les situacions de vulnerabilitat. En definitiva, des de l'ACM defensem un model en què les comunitats de propietaris puguin actuar, els titulars dels habitatges assumeixin les seves responsabilitats i els ajuntaments mantinguin plenament la seva capacitat d'intervenció per protegir la convivència i l'interès general.